Si els demanem que pensin en un símbol del Vendrell, potser els vindrà al cap l'àngel del campanar. Però s'han fixat mai en l'ombra que projecta el panell? Un dels membres de la colla sardanista dels dansaires del Penedès, el fotògraf Ramon Soriano, ha buscat l'ombra per l'entorn de la plaça Vella i ha detectat que el millor moment per detectar aquesta imatge nítida és pels volts del 15 d'agost, entre les 11 i les 12 del migdia. Durant aquest temps, l'ombra de l'àngel comença a veure's a l'esquerra de la part alta de la façana de la plaça Vella, que és coneguda com Cal Habanero. El web dels dansaires ofereix imatges d'aquest fenomen que no és gens fàcil de veure al carrer. El vídeo, a més, es va enregistrar quan tocaven les 12 del migdia, de manera que es veu com gira suaument l'ombra a l'hora que sonen les campanes. Ara que fa 225 anys de la pujada de l'any, la colla sardanista prepara també un acte especial relacionat amb la projecció d'aquesta ombra.